Bon dia des de Gran Tourmalet, ens trobem en aquesta estació dels Alts Pirineus i durant 3 dies se suposa que farem moto de neu, farem esquí alpí, potser farem freeride, ja ho veurem, i algunes altres qüestions com la gastronomia i l'espa. Us ho expliquem al final del vídeo com ens ha anat. Adeu, fins ara! Doncs bé, fins aquí el nostre vídeo de Gran Tourmalet. Espero i desitjo que amb les imatges que us hem facilitat us en feu una idea de com és aquesta estació. Aquí al costat meu veieu que hi ha uns esquís per fer fora pista, ja sabeu que normalment jo esquio amb Het, aquest any amb el Zet i tant. Allà al darrere hi ha el Pic d'Umidí. Avui, aquest matí, hauria d'estar baixant per aquella muntanya, amb un guia de muntanya. No ha estat possible, ens han evacuat aquest matí per vent, el guia no ha pogut pujar i per tant el repte queda pendent. Dir-vos una cosa, ja acabo. Hi ha estacions que normalment sobre plànols es veuen més grans del que realment són. I aquí ha passat exactament al revés. Quan trepitgeu, quan esquieu sobre les seves pistes, us n'adonareu que és molt més gran del que sembla sobre plànols. Vinga, fins al proper vídeo. Espero que tingueu un bon final de temporada i ens veiem a la propera. Adeu!